Bon dia. Faig aquesta compareixent aquí a Twitter per posar una mica de... per fer un comentari sobre les declaracions que va fer ahir la portaveu del govern i la consellera de Presidència, Meritxell Budó, en les quals deia que una Catalunya independent hagués pogut gestionar i preveure millor la crisi del coronavirus i que no hi haurien tants infectats ni tants morts com els que hi ha actualment al nostre país. Aquesta polèmica ha generat molts comentaris dins del món independentista a Catalunya i també s'ha aprofitat dins del món unionista i, òbviament, des dels mitjans de comunicació espanyola per sucar-hi pa. M'agradaria comentar aquesta notícia perquè, de fet, Meritxell Budó té raó quan diu que una Catalunya independent hagués pogut gestionar la crisi d'una manera més efectiva, millors resultats, amb no tants morts, amb no tants infectats. Però també és evident que ella ho digui, que un membre del govern català actual digui, s'atreveixi a dir o a fer aquestes declaracions és d'un cinisme majúscul. I us explicaré per què. Intentaré explicar exactament per què. Crec que les declaracions de la consellera Budó són vergonyoses i que, de fet, crec que el president de la Generalitat i la resta de consellers del govern pensen el mateix i actuen de la mateixa manera amb un cinisme increïble. Però abans de res, deixeu-me posar una mica de context al que ens ha passat a Catalunya, el que ens segueix passant a Catalunya, comparant-lo amb el que ha passat en estats independents que tenen unes característiques molt similars a les que té Catalunya avui. Catalunya té 7 milions i mig d'habitants, té un PIB aproximadament de 230.000 milions d'euros, amb un PIB per càpita de 30.000 euros. I avui en dia estem en els gairebé 8.500 morts per coronavirus, quan el primer cas es va detectar el 25 de febrer. El dia 25 de febrer del 2020 es va detectar el primer cas al nostre país. El decret d'alarma del govern espanyol, per exemple, es posa en funcionament el dia 14 de març. Per tant, 20 dies després que es detecti a Catalunya el primer cas de coronavirus, el primer mort, de fet, per coronavirus. La comparació que vull fer avui és amb dos estats independents, que són Portugal i Grècia, que tenen una extensió molt similar a Catalunya, que tenen una població comparable a Catalunya i que tenen una riquesa, un PIB, o igual o inferior al català. I comparar-ho, la gestió que s'ha pogut fer a Catalunya, amb aquests 8.500 morts al dia d'avui, amb la gestió que s'ha pogut fer tant a Portugal com a Grècia. Des del punt de vista de Portugal, Portugal és un país amb 10 milions d'habitants, amb una extensió molt similar a la catalana, fins i tot una mica més gran, té un PIB de 240.000 milions d'euros, molt similar al català, i una renda per càpita inferior de 23.000 euros. Avui, a Portugal hi ha 735 morts. 735 morts per causa del Covid-19. El primer cas es va detectar el 2 de març, és a dir, 7 o 8 dies, una setmana, després que es detectés el primer cas a Catalunya. Per tant, ens portaven una setmana d'avantatge en el que podria ser la preparació, certament, i en els mecanismes que podien activar per protegir-se de la crisi del coronavirus, però la diferència de morts és absolutament abismal. A Catalunya es multiplica per 10 el nombre de casos que hi ha de morts a l'estat portuguès, amb un estat molt similar en les condicions econòmiques i amb un sistema de salut molt similar al català. Per tant, en aquest cas, podem dir que sí, efectivament, el factor independència sembla que sigui crucial. Portugal ha pogut desenvolupar unes polítiques de protecció, unes polítiques de defensa i unes polítiques basades en combatre aquest virus, basades en la seva independència i en la seva autonomia absoluta i plena, com és el cas d'un estat independent. Per tant, és una política d'èxit
han tingut una política d'èxit i ho han fet molt bé. Ho estan fent molt bé, tot i que 700 morts, diguem-ne, que és una catàstrofe, evidentment, però si ho posem en comparació amb el govern català, diguem-ne que és una política d'èxit enorme. Portugal és un país que fa frontera amb l'estat dels espanyols, exactament igual en el cas d'una Catalunya independent, que té 10 vegades menys de casos que els que té Catalunya. Per tant, sí, un altre cop, Catalunya, amb un estat independent, segurament, hi has pogut aplicar polítiques molt diferents. L'altre cas que he volgut agafar com a comparació és Grècia. Grècia és un estat que té els mateixos habitants que Portugal, més o menys uns 10 milions. És un estat més pobre que el que seria l'estat català independent, o que fins i tot el que és ja la comunitat autònoma independent. Té un PIB de 2.800 milions d'euros, amb un PIB per càpita de 20.000 euros. Això són 10.000 euros menys per càpita a Grècia que a Catalunya. El primer cas que es va detectar a Grècia va ser el 26 de febrer. El primer cas a Catalunya es va detectar el 25 de febrer. Per tant, estem en la línia de detecció del primer cas mortal de coronavirus pràcticament calcats a Catalunya i a Grècia. Grècia ha perdut en els últims anys, en l'última dècada, un 25% del seu PIB, una quarta part del seu PIB, és a dir, Grècia ha patit una davallada en el PIB enorme, incomparable en el context europeu, i fa 10 anys que en el sistema sanitari grec se li apliquen unes retallades sistemàtiques del 8,7%. És a dir, si a Catalunya creiem que hi ha hagut unes retallades importants, el cas de Grècia és monstruós. És a dir, el seu sistema sanitari ha patit unes retallades que no tenen comparació en les retallades que hi puguin haver hagut a Catalunya, en el context de les comunitats autònomes espanyoles o fins i tot en els estats independents europeus. És una monstruositat les retallades que hi ha hagut a Grècia en aquest sentit, en els últims anys. Porten molts anys amb retallades molt fortes, amb governs incompetents i mediocres. Han fet un referèndum a Grècia que el govern grec va incomplir flagrantment. De fet, va fer diametralment una política diametralment oposada a la decisió que els grecs havien donat a les urnes. Us sona, no? Això a Catalunya també ens va passar. Doncs amb aquesta situació a Grècia, avui hi ha 110 morts. 110 morts. És a dir, 8.400 persones mortes menys a Grècia que a Catalunya. Tenint més població i sent un país més pobre i havent tingut el mateix temps per preparar-se per combatre el virus que el que han tingut a Catalunya. És a dir, que en aquest cas també queda clar, o sembla que és bastant clar, que la independència, que la possibilitat de prendre decisions pròpies per combatre el virus és un factor força important, que sí. I els casos de Portugal i Grècia, si us dediqueu a mirar una miqueta, a explorar per internet com s'estan tractant a nivell mediàtic, es posen com a exemple de gestió en contra d'aquest virus. Es posen com a exemple de gestió del sistema sanitari, però també de la gestió del sistema polític a Portugal i a Grècia, que ha sigut capaç d'enfrontar-se a aquesta crisi d'una manera ordenada, seriosa, molt responsable i que ha tingut èxit. Els seus ciutadans no han patit una mortaldat tan exagerada com hem patit a Catalunya. I torno a repetir, el cas de Portugal i Grècia són casos d'estats independents, certament, però molt pròxims en població i molt pròxims en PIB i molt pròxims en riquesa a Catalunya. Crec que Catalunya, de fet, seria un país molt més ric que Portugal i més ric que Grècia, indiscutiblement, si fos un estat independent. A Catalunya hi ha 7 milions i mig d'habitants, un PIB de 230.000 milions d'euros, un PIB de 30.000 euros per càpita. El primer cas es va detectar el 25 de febrer. El decret d'alarma espanyol s'aplica 20 dies després, el 14 de març, i avui en dia s'han mort 8.500 persones. 8.500 persones. 8.400 persones més que Grècia i gairebé 8.000 persones més que Portugal. Per tant, les declaracions de la consellera Budó tenen sentit si es compara la capacitat que té
un estat independent molt similar al nostre, el que seria el nostre, per combatre aquesta pandèmia en casos concrets i molt similars al nostre, que són casos d'èxit. Evidentment, la catàstrofe sanitària i social que hi ha a Catalunya no té comparació amb cap estat o cap regió similar a la nostra al món. Només la regió de la Lombardia a Itàlia podria arribar a aquests nivells. Però, esclar, és que aquí hi ha una qüestió que és la que sobrevé quan es contempla aquest panorama d'una manera seriosa, d'una manera, diguem-ne, racional. La consellera Budó, la consellera Meritxell Budó, la portaveu del govern, deu ser una consellera independentista, oi? Perquè forma part d'un govern que es diu independentista. Perquè forma part d'un govern que ha assolit, de fet, el poder dient que és independentista i que farà la independència. És a dir, la consellera Budó és consellera perquè la van votar els independentistes per fer la independència. El president Quim Torra, el vicepresident Aragonès, el conseller Homrani, la consellera Vergés, el conseller Miquel Buch i tota la resta de consellers d'aquest govern deuen creure el mateix que la consellera Budó. Deuen pensar que una Catalunya independent hi haurien molts menys morts, molts menys infectats i que realment aquesta crisi s'hagués pogut abordar d'una manera molt més seriosa, responsable i amb els mateixos, i diguem-ne, amb els propis recursos, prenent decisions pròpies i sent conscient dels materials que tenim, del sistema sanitari que tenim i prenent les decisions més adequades en el nostre territori. Deuen pensar això. De fet, deuen pensar això perquè teòricament són independentistes. De fet, són el govern perquè diuen que són independentistes i aquesta és la promesa que van fer quan van assolir el govern, de fer la independència, de fer la república. Es van dir que eren un govern efectiu que faria la república. Portem 2 anys i mig gairebé d'aquest govern i jo la república, francament, no la veig enlloc. Però és que, a més, els passos que haurien d'haver fet per fer una república independent tampoc els veig gaire enlloc. Els partits d'aquest govern, les organitzacions que formen part d'aquest govern, ens van dir el 9 de novembre del 2014 que aquest referèndum que van fer no era un referèndum, sinó que era una consulta vinculant i que no era una consulta vinculant, sinó que era un exercici democràtic i no era un exercici democràtic, sinó que era un exercici, una performance, una enquesta. I no van fer la independència en aquell moment perquè van dir que no tocava, d'alguna manera. El 2015 van dir que ja farien la independència però que s'havien de preparar estructures d'estat. El 2016 ens van seguir dient que preparaven estructures d'estat però que l'any següent farien un referèndum d'autodeterminació que si guanyàvem ens convertiríem en un estat independent. El 2017 vàrem fer aquest referèndum d'autodeterminació, el vàrem guanyar, hi havia unes lleis agregades que deien que seríem un estat independent i que es desenvoluparia la República Independent de Catalunya i en realitat van fer just el contrari, com els va passar a Grècia. El seu govern va fer just el contrari del que havia votat la gent. Es van saltar l'autodeterminació i el mandat democràtic de la gent a la torera i van fer exactament just el contrari. Se'n van anar a l'exili o a la presó. Els seus hereus, que són els membres d'aquest govern efectiu, van guanyar les eleccions del 21 de desembre del 2017 dient que farien la República Independent de Catalunya. El 2018 se'l van passar fent un xantatge continu degut al tema del judici dels presos independentistes i de la situació també judicial del president Puigdemont i dels seus consellers a l'exili. El 2019 van continuar aquest xantatge emocional massiu a la població sense fer res per fer la República Independent de Catalunya, però és que, a més, van actuar com a element repressor monstruós per les manifestacions que hi van haver a Catalunya per la sentència del judici, que va condemnar a 100 anys de presó en conjunt amb els representants polítics a la presó catalans. Van actuar com la mà repressora de l'estat espanyol a Catalunya. És a dir, es van convertir en un govern efectivament autonòmic i repressor
dels seus mateixos votants, dels independentistes que els han posat en el poder. I el 2020, amb 8.500 morts a la taula, ens diuen que amb la independència no hi haguessin hagut tants infectats i tants morts. Les declaracions de la consellera Budó, com les declaracions del president Torra, com les declaracions dels seus consellers, són d'un cinisme monstruós, són d'un cinisme majúscul. Són un govern que ha estat triat i que és l'hereu d'un govern que ja va ser escollit per fer la independència, que porta una dècada pràcticament dient-nos que farà la independència, que ha tingut 10.000 oportunitats per fer-la, que no entén que aquesta també podria ser una forma d'oportunitat també per fer-la, perquè la gent entengués que una Catalunya independent és el moment d'aconseguir-la i de tenir-la per protegir bàsicament la salut dels nostres ciutadans. És un govern que es diu independentista i que ha estat escollit per ser-ho i que no està fent absolutament res per fer la independència. L'única cosa que ha fet ha sigut queixar-se, tenir una gestió negligent del conseller Homrani, de la consellera Vergés, del vicepresident Aragonès, dels seus representants, diguem-ne, i assessors mèdics, doctor Trilla i companyia, banalitzant la capacitat d'aquest virus per desestabilitzar i portar una pandèmia al nostre país, per no comprar material, per no preparar-se abans del decret d'alarma. Recordeu, 20 dies abans del decret d'alarma, ja Catalunya hi havia detectat el primer cas i es banalitzava la situació, no s'estava preparant el servei sanitari, no se l'estava reforçant, no s'estava comprant material, no s'estava explicant a la població la realitat. I tenim 8.500 morts sobre la taula. Per tant, que una consellera d'aquest govern digui que la independència ens hauria salvat de tantes morts i tants infectats és d'un cinisme imperdonable. Què hauria passat o què estaria passant a Portugal a nivell polític i a nivell social si hi haguessin 8.500 morts en comptes de 735? Què estaria passant a Grècia si en comptes de tenir 110 morts avui en tinguessin 8.500? Què estaria passant amb el ministre de Salut grec o el ministre de Salut portuguès si en comptes de tenir 700 morts o 100 morts en tinguessin 8.500? Què estaria passant amb el ministre de Salut, d'Afers Socials a Portugal o a Grècia si haguessin mort 2.500 avis a les seves residències, 2.500 o 3.000, ja ho acabarem sabent del tot el cert quan s'acabi aquesta crisi, però què hauria passat amb aquest ministre o amb aquesta ministra a Grècia o a Portugal? No hagués dimitit? No l'haguessin cessat? No hi hagués hagut una crisi de govern? No hagués dimitit en bloc el govern per la seva enorme incompetència i incapacitat en un estat independent? No hagués passat això? Evidentment que hagués passat això. A Portugal, els portuguesos haguessin protestat de manera massiva i no haguessin acceptat aquesta gestió per part del seu govern, i a Grècia exactament el mateix. Recordeu que a Grècia, per exemple, s'està lluitant també a les fronteres en una situació molt complexa contra, diguem-ne, una invasió programada de refugiats per part de l'estat turc. I en aquesta situació tenen 110 morts. A Catalunya n'hi ha 8.500. Però és que tenen menys diners els grecs que els catalans, tenen menys capacitat econòmica els grecs que els catalans, que tenen un estat independent. D'acord, doncs fem-ho. Construïm un estat independent, proclamem un estat independent, defensem un estat independent. No tenim un govern independentista i la majoria del Parlament de Catalunya, la Generalitat de Catalunya i la majoria incontestable al carrer i a les urnes. Doncs fem un estat independent. Quina és l'excusa? Quina és la situació real que passa a Catalunya? Què ens passa a Catalunya actualment? Com ens podem comparar d'una manera tan... Com pot ser que la comparació entre Portugal, Grècia i Catalunya sigui d'un fracàs tan enorme per part de la nostra societat? Doncs perquè tenim un govern absolutament incapaç i negligent. I només hi ha poques explicacions per entendre això. O no poden fer la independència. El govern català no pot fer la independència perquè té por. Perquè té por a les conseqüències de fer la independència. Perquè ha vist que els seus companys i companyes són al govern, el govern anterior són a la presó o a l'exili,
i té una por molt important. Aquestes persones tenen por de fer la independència, cosa que els inhabilitaria per fer un govern català independentista, cosa que els inhabilita, de fet, per estar al govern. Una altra explicació és que no la saben fer perquè són uns incompetents, perquè són uns mediocres, perquè no en tenen ni idea ni la mentalitat per construir un estat independent, perquè no saben establir contactes diplomàtics efectius, perquè no saben crear unes estructures d'estat homologables i serioses que en el moment d'activar-les funcionin com un estat independent, perquè no saben purgar l'administració d'elements que facin més complicada aquesta independència, perquè no poden, perquè són uns incompetents, cosa que també els inhabilitaria per ser un govern independentista, per dir-se govern independentista i, per tant, no els habilitaria per ser el govern de la Generalitat. O la següent opció és que no la volen fer. No volen fer la independència. No volen fer la independència perquè no són independentistes. Per tant, l'única resposta que ens podem donar els catalans és intentar comparar-nos amb societats similars a la nostra, intentar comprovar com es gestiona aquesta crisi enorme del coronavirus i la crisi monumental econòmica que ja està a sobre nostre i que s'esdevindrà en els pròxims mesos i anys en els nostres països, intentar comparar-nos amb Portugal, intentar comparar-nos amb Grècia i intentar demanar explicacions i responsabilitats al nostre govern. Intentar que això no ens torni a passar, no ens pot tornar a passar. No podem quedar-nos en mans d'aquesta gent, a gent que no sap, no vol o no pot fer la independència. Si hi ha un govern que és absolutament incapaç de fer la independència en el moment en el qual hi ha 8.500 morts en el seu país i els que vindran amb aquesta gestió negligent i subalterna de la Generalitat de Catalunya, els catalans tenim l'obligació de reaccionar políticament. Com reaccionarien els portuguesos, com reaccionarien els grecs o com reaccionaria la població de qualsevol estat mínimament seriós que es trobés en una situació esperpèntica com ens trobem els catalans avui. És moment de reaccionar, de plantejar alternatives polítiques serioses que sàpiguen preveure les coses, que sàpiguen fer honor al vot dels independentistes i del seu poble català. Aquest és el comentari que volia fer avui. Em sembla que és un comentari i una reflexió que molta gent s'està fent i que crec que cada vegada es fa més gent. El problema de Catalunya no és que no sigui un estat independent. El problema de Catalunya és que podria ser un estat independent i no ho és perquè hi ha un govern català que no és capaç de fer-la. Moltes gràcies, cuideu-vos tots i ens veiem aviat per aquí. Visca Catalunya Lliure.